els diumenges al matí, gairebé com si... Joan Vives és professor d'Història de la Música, divulgador musical i locutor redactor de Catalunya Música. De fet, va ser la primera veu que es va deixar sentir per aquest mitjà. A la presentació d'ell se'n va destacar el seu amor per la música i la seva bona conversa que va quedar palès durant la conferència. Molts dels assistents havien escoltat alguna vegada peces de Mozart. Molts segur que n'eren admiradors, però pocs coneixien tots els detalls que Joan Vives va compartir. Mozart media 1,65, era desendreçat, un geni boig i addicte al joc. Ens parla de que probablement Mozart patia el que en diem la síndrome de Gilles Latouret. És la síndrome que té l'Ovidi Montlló. Ai, perdó, el Quim Monzó, disculpeu. El Quim Monzó, l'escriptor. Tenen un descontrol del control nerviós del seu cos. I en un moment donat poden fer així. O fins i tot hi ha alguns que estàs assegut en silenci i podem sentir una persona que fa "eh!". Però sembla que, per contra, aquestes mateixes persones gaudeixen d'un nivell d'intel·ligència sensible. Els viatges del compositor per tot Europa i la seva admirable memòria va fer de Mozart un músic poc innovador, però immillorable. Ja de petit intentava imitar en el piano les melodies que la seva germana practicava a classes de música. Joan Vives ens va demostrar les influències en la música de Mozart. El compositor incorporava tècniques i millores musicals que escoltava d'altres autors i, sobretot, les millorava i superava. Per exemple, el crescendo. Atenció. Atenció crescendo. Ara la pregunta és: si sempre diem que Mozart millora les coses, com s'ho fa Mozart? Això és una obertura d'una òpera molt famosa de Mozart. Atenció! Els assistents a l'aula de cultura es van quedar meravellats de tots i cadascun dels detalls del compositor, de la seva vida i de la seva música. Segur que molts van voler recuperar el film Amadeus o van voler tornar a escoltar les seves obres, ara però d'una manera diferent.